Denunciem avui és que aquesta setmana hi ha el debat dels pressupostos de la Generalitat de 2017 i aquests pressupostos són un element clau per les polítiques públiques d'habitatge i per fer complir les lleis vigents que tenim a Catalunya. Llavors, d'aquesta manera simpàtica hem vingut a cantar i a demanar un aguinaldo perquè és el que semblen els pressupostos de la Generalitat en matèria d'habitatge. Semblen un aguinaldo, no semblen una partida pressupostària amb una voluntat de fer reformes estructurals, d'invertir per canviar la situació que tenim a Catalunya. I només hem de mirar al nostre voltant, als països on el dret a l'habitatge es garanteix, com és Suècia, com és Regne Unit, com és Dinamarca, es destina un 3% del PIB a polítiques públiques d'habitatge. A França, a Alemanya, es destina entre l'1 i el 2%. Si mirem a l'estat espanyol, doncs veiem que continuem sent una rara avis en matèria d'habitatge, es destina un 0,2% del PIB a polítiques públiques d'habitatge, i amb el govern de Rajoy veurem com es continuarà igual quan es debateixin els pròxims pressupostos. I si mirem el que passa aquí a Catalunya, que hauríem de destinar un 1,5% del PIB a polítiques públiques d'habitatge en inversió, doncs només es destina un 0,02% del PIB en inversió, i això és ridícul, és una estafa i és un engany, perquè amb això no es poden fer els canvis estructurals, i el que exigim és que es destini un 1,5% del PIB català per deixar de parlar d'emergència habitacional, de desnonaments, i per començar a parlar del dret a l'habitatge, i això requereix de reformes estructurals i de complir les lleis vigents. Thank you.